Una favorosa, quiere ser discreta pero luce escandalosa, que los puñales siempre sale airosa, todas esas putas se ponen celosas. Estoy seguro lo que te hacen para mí, desde pequeña lo juré, lo voy a cumplir. Si quiero que lo llevo no lo tengo que pedir, si quiero que la pierda no lo tengo que pedir. Jo definiria el Werkha com un entusiasta, saps? Sí, crec que és més imaginatiu, com molt de volant. És que nosaltres li dèiem ahir, és que la teva música de vegades és poc intuïtiva perquè no sabem amb què sortiràs, no? Té una forma de crear bastant peculiar i això és divertit. How would I describe Queralt? Kind, like really kind. She lent me a yoga mat yesterday because I've just got this really bad back, and I didn't have one all week. And she came in yesterday. It's like, Tom, and I was like, amazing. So yeah, this week's been really warm. Me encanta. Estoy cantando así. Living. Estoy living. Me encanta. What am I doing in Barcelona? I'm in Barcelona to collaborate with Queralt Lahoz, and we're trying to piece together a show for la Mercè. Farem una trobada entre la seva música i la meva, a veure què passa. I'm an electronic music producer from Manchester and North England. I work with a lot of different artists in different art forms, and I release music and albums and records. I do shows using instruments and looping them alongside live samples. Block one. It's like 25 minutes. Yeah. Yeah, this could be a big show. ¿Cuánto llevamos? 23 minutos. Se n'ha parado ja. Bueno, Crec que és difícil definir segons quins estils quan són tan personals. Sí, evidentment, quan hem de trobar unes bases, diem que hi ha una inspiració flamenca, que hi ha barreges de sons de hip-hop, d'R&B, electrònica. No es intuitivo. Sale un poco al mente. Pero tiene que quedarse ahí. Me voy. ¿Sabes? El repte d'aquesta trobada, d'aquest projecte, crec que és fer equip de formes tan diverses, amb formes tan diferents de treballar, mecanismes molt, doncs això, molt peculiars, perquè nosaltres som molt d'una forma, no?, de vamos a todo, no, mai ens anem molt, no?, no divagamos mucho. I has d'entendre també altres formes de treballar, altres formes de veure la música. Almost because of how similar they are, that's almost a bit of a thing where it's like, okay, how is this gonna fit together, work together, feel like they complement each other? Creo que al final lo que está diciendo él es como desarrollar a favor a su gusto un poco y hacerlo crecer y chao pescado. Yes. Si fuera así, no es tanto problema. Si es así, está bien. You know, I think we're both using our abilities to be flexible. It's about knowing when to step back as well. It's about knowing when to like make space for each other and allow each other to just like
do their thing, have their moment, express themselves, you know? Estem aconseguint això amb molta paciència. I crec que també amb l'amor a la música. D'entendre també quina és la cosa que t'arriba a fer crear aquest tipus de cançons. No? Llavors estem mirant amb molta cura i amb molt d'amor el seu projecte i ell també el nostre, no? Honestament, estic feta a caldo, tio. Bueno, està fent una setmana molt intensa, venim d'una gira molt heavy. He de descansar una mica de veu, són moltes hores aquí. I és el tercer trobament que tenim per poder fer el directe. És una cosa molt difícil de selecció de temes que hem anat provant i quan ha vingut tota la banda hem vist que hi havia temes que havien de canviar i seccions, però han fet i hem fet uns arranjaments molt heavies i creiem que serà un dia bastant èpic. Coming from a place where we think we know a lot of the music in the world, and we think, we export a lot of music, but coming here has been a real sense of perspective for us, because we've just sort of seen the tip of the iceberg of how huge Spanish speaking music world is. It's crazy. It's amazing. Está llena de arte, Andalucía le vino a cantar. Y nuestro duende ya está en todas partes, en los alrededores de la gran ciudad. M'emporto d'això una experiència única, saps? Que crec que jo mai ho hauria fet si no hagués estat un encàrrec de la Mercè, ¿no? Voy a presentar al equipo. Desde Utrera, el Chunky. Desde Jerez, el Werkha. Desde Sevilla, la Sofi. Desde Huelva. Así, ¿no? Os presento a todos. Ells tenen una vibe increïble. En moltes coses són com nosaltres, saps? D'energia, són increïbles. ¡Viva Andalucía! ¡Viva Manchester Werkha! In the moments where you fit two seemingly separate things together, it's been joy. There's been smiles on our faces. This is going to be really energetic, a powerful combination. És un escenari molt, molt, molt especial per mi. Jo des de petita desitjava cantar allà. I don't know now, but I know that when I'm popped out, why I'm popped it. When I'm cyber, I can't find more shit. Keep discussing, who's discussing? Cause it's still feel now that might not be for pushing through. Si viene del barrio, sabe cómo allí se mueve. Si viene del barrio, sabe cómo allí se mueve. Si viene del barrio, sabe cómo allí se mueve. Cómo allí se mueve, cómo allí se mueve. And the occupation now. And the occupation now. And the occupation now. And the occupation now. And
thank you so much. Muchísimas, muchísimas gracias. De todo corazón. Ha sido un placer.